Això és l'Escaquimat. Tu creus que una ONG, com veus ONGs d'aquestes tan grans, amb tants treballadors i això, què en penses després quan et mires el teu refugi? És una pregunta complicada. I jo sempre he dit el mateix. Està molt bé que existeixin les grans ONGs perquè arriben a moltes coses, no? Però és el que dic sempre. Els teus 10 euros no funcionen igual. M'invento, que fan una tasca genial i és més. I jo soc donant, perquè li vaig regalar a la meva mare un apadrinament d'un nen d'ACNUR. Però tu dones 10 euros a ACNUR i seran 10 euros més. Tu dones 10 euros a un refugi petit. Sí, tu dones 1.000 euros a ACNUR i mira, serà res. Tu dones 1.000 euros a un refugi petit i els hi salves 3 mesos. Exacte. Llavors, clar que és important que existeixin, però les grans normalment no actuen dins del territori. Són més coses externes o de conscienciació. Som els petits o els mitjans els que estem realment al peu de canó a nivell territori salvant animals. Però nosaltres venen animals d'Extremadura, d'Andalusia, venen guineus de tot arreu. Hi ha unes eixes grans doncs, que hi ha molta gent allà que fa les seves 7 o 8 hores fetes barrim-barram, tal, els cabos que ja tenen una casa que no està malament i clar, doncs molts diners d'aquests que molta gent dona, doncs potser si te'ls donés a tu, mare meva, no? I a nivell de comprovar l'efectivitat d'aquests donatius, d'aquests euros realment, potser... Com s'inverteixen és molt més fàcil controlar-ho amb nosaltres. Exactament. Que això, ACNUR, sí, jo estic col·laborant amb ACNUR, però no és el que fan. Sí, sé que fan, doncs, posar un pou d'aigua en una aldea, no sé on. Tot. Però jo no sé exactament si van per aquí, van per un altre lloc. Hi ha unes que tenen cents mils de treballadors. Brutal. En canvi, nosaltres veus que aquests 10 euros venen perquè avui ha arribat el Fènix, és aquest cabirol, i estem fent el tractament i llavors l'alliberarem. I veus on van. I tu vens i ho veus, ho vius, saps? Exactament. És necessari que existeixin les d'allò? Sí. Però, per exemple, jo ara segueixo amb un metge tal, que va tenir càncer, va fer Spiriman, es diu, va fer molt conegut amb el tema de privatitzacions, que ha fet la Fundació Guapo, que és un lloc, unitat d'apoi al pacient oncològic. O sigui, doncs aquest tio està muntant un lloc on, a través de fisioteràpia, alimentació i psicologia, ajuda gratuïta als pacients de càncer, que és el que la seguretat pública no està donant. I s'està mantenint a través de donacions privades. Hòstia, doncs coses així, això és necessari, perquè va directament a qui ho necessita. Igual que nosaltres, aquesta ajuda va directament als animals que es necessiten. Llavors són llocs amb lo petit o mitjà, arribes a molta més gent que amb lo gran, perquè és el que tu comentaves. Quan és molt gran, hi ha molta burocràcia i molts estaments pel mig de gestió, de comptabilitat, de no sé què. I arriba un moment que és un negoci, tens que hi ha moltes famílies que viuen d'aquell lloc i hi ha mamoneos. Llavors, han d'existir? Sí. Aquests 10 euros funcionen igual amb una gran com una petita? No. No. Sempre s'aprofitarà molt més la petita. Bé, jo crec que haurem de fer alguna segona part algun dia, perquè és que hi ha molts... Podríem parlar hores de tot això. Ja ho sabeu, el refugi Cau del Bosc, Sant Salvador de Guardiola, aquí, al costat de Manresa. Tens Instagram, teniu Instagram... Tenim Instagram, que és Refugi al Cau del Bosc, també tenim pàgina web, tot i que... I bueno, Facebook també, tot i que la major comunicació la fem per Instagram. I després una altra cosa que no he comentat abans, una forma molt fàcil, barata, de col·laborar amb tasques com la nostra és a través de compartir, seguir-nos, compartir, comentar les publicacions. L'algoritme d'Instagram en si funciona així. Com més gent ens segueixi, més gent ens comparteixi, a més gent sortirem i més gent ens coneixerà. I això ens ajuda tant a l'hora d'obtenir més seguidors i més col·laboració, com que gent que s'hagi trobat una guineu que no ens coneix i no sap què fer-ne, ens conegui i pugui donar-li una solució a aquest animal. És una molt bona forma també de col·laborar i ajudar. Sou únics a Catalunya i únics a Espanya, no? Sí, com a tal com estem constituïts nosaltres, sí. Doncs no defalliu. Ho intentarem. Molta força i ja ho sabeu, ajudeu aquests nois. L'Escaquimat!